La pau està en l'ànima religiosa del món. La pau és el bé comú més preuat. Uneix a tots en llibertat. Gràcies a totes les catalanes, catalans que heu format part i formeu part d'aquesta peregrinació tan especial. Algú ha escrit que és la més important en més de 70 anys. Jo no ho sé si és la més important i la més nombrosa, però sí que és espectacular doncs, veure-us avui aquí. I sou avui, aquí a Itàlia, els nostres ambaixadors, els ambaixadors de Catalunya. Thank you.